Welcome Nam. Som en Rafael Beltrán Picornell, de Can Rei, de Llorito. Estic llevant herba perquè n'hi ha molta i estic en contra dels productes de matar herba perquè no vull esquitxar. Si hi ha aquest caragol s'ha de salvar. I ara passam el matí fent feina per aquí. Aquesta finca és meva, heredada de mon pare. I aquí va néixer mon pare, hi vaig néixer jo, i es varen morir el meu predí. Jo, quan les coses de la pageria se varen posar tan malament, vaig cercar feina, me'n vaig anar a una fàbrica de piensos, vaig fer de comercial durant 10 anys, i després me va tocar fer de comercial, però anant a Santander, anant a Salamanca, anant a Durtal, a França, fins a Alemanya, a cercar vedells, perquè aquí el que trobàvem era molt poc i molt car. Estic llevant els ulls de baix, els de dalt no els llef perquè la saba puja i es tira per amunt, perquè els ulls, si puja molta saba, això aviat tot rebenta. Això és soca de bomber i els empeus són de prunera. Aquí hi ha pruneres franceses i pruneres rares que he trobades per aquí, per el mercat, que són prunes molt tardanes, perquè la pruna primerenca dura molt poc aquí. Hi ha dues pruneres rares, que són molt bones, he procurat que no tinguin àcid, i ara aquests moments, si en guanya ferro, un any i vés, els canviaré i els cercaré un puesto. Bueno, aquesta figuera és una figuera roja, de les antigues mallorquines, et sembrada de branca, i fa dos esplats. És d'aquestes que maduren per Sant Pere, que per Sant Pere en revolten la figuera. I després segueix fent figues roges que són per menjar els porcs o per assecar. Aquella altra és una colla d'ama negra. L'altra que ve també, i llavors l'altra és una hivernanca, que són unes figues verdes molt croades. Vaig sembrar aquestes figueres perquè mon pare al cel sia, me demanava figues i jo no sabia on havia d'anar a cercar figues perquè ell els m'havia rebassades totes. Eren vees i pastretors, i jo li vaig dir, si me deixau aquesta finca, jo a poc aniré repoblant i me'n cuidaré. I a les vees va poder menjar figues totes les que va voler.